Bentrobats, avui tenim un convidat, Ramon Filippo Oriol, històric de les tradicions populars catalanes, un gran amic de l'Alguer. I és vingut a mos trobar. Ciao, Ramon. Ciao, molt content de ser a l'Alguer, un paradís, tal com estan les coses ara, on es pot disfrutar i caminar tranquil. Tens de fer qualque cosa aquests dies i a 6 dies estàs. Bé, hi estaré un parell de 3 setmanes, vaig bàsicament a l'arxiu, sempre a remenar papers, miro les publicacions, parlo amb la gent i sobretot miro, perquè de l'Alguer i dels algueresos se n'ha d'aprendre. Jo vinc aquí a mirar, i a copiar moltes de les coses que fan. I l'arxiu de l'Alguer és una meravella. Beh, allí trovas tutte. E te volevo preguntare, appunto, che gli ho detto che sei storico delle tradizioni popolari catalane, ma t'interessa anche della cosa nostra. Sì, mi interessa molt la cultura d'aquí. He vist el cant de la Sibil·la diverses vegades, he vist els cavallets que van treure la Piccola Compagnia de l'Alguer, he vist els concerts de les polifòniques. Clar, és el mateix, vull dir, el mateix tronc que hi ha a Catalunya, a les Illes Balears, País Valencià, a la Catalunya Nord, al Rosselló, la Franja de Ponent, i l'Alguer és el mateix, és molt semblant i cadascú fa la seva manera, que això és l'important. L'important és que cadascú faci lo seu i lo seu és lo nostre. Ecco, allora Ramon, io ne approfitto e vorrei preguntare, dato che è freschi freschi, qualche notizia fresca della Catalogna e la situazione politica si vuole posso dire. Bé, la situació política és, com us ho diria jo, milers, per no dir milions de catalans al carrer demanant el dret a votar. El problema no és independència, sí, independència no. El problema és que volem votar i no ens deixen votar. Jo crec que no deixen votar perquè el 70% de la gent probablement ja votaria independència. És una qüestió que es fa difícil d'entendre, però moltes vegades ara la situació recorda la dels anys dels darrers anys del franquisme. O sigui, hi ha repressió i torna a haver detinguts polítics i la situació és de nervis, però la gent tancada i tothom a punt d'anar a les manifestacions per defensa dels drets nacionals de Catalunya. E allora, grazie Ramon, un po' indietro su una cosa. Forza! Forza Repubblica! Bé, allà ho diuen, salut, salut i república. Ciao a tutti! Ciao Ramon, grazie! A vosaltres.